Doncs bé, bona tarda a tots i a totes, família, que ens coneixem tots, així que avui m'estalviaré de presentar-me perquè em coneixeu. I no res, també normalment quan faig una presentació començo dient qui sóc i agraint a l'organització, però com que de debò he organitzat jo, doncs no us puc a ningú. Sí, agrair-li a l'Ajuntament de Tarragona que ens hagi permès doncs, estar en aquest espai, que ara si no l'estiu, doncs, és d'agrair de poder estar a l'aire lliure i no haver d'estar tancats, tot i que ara amb els aires acondicionats potser estigui millor, però vaja, jo prefereixo fer-ho així. I agrair també al mestre Ramon, que està amb la càmera com sempre, i així els que encara han de néixer i tinguin la mateixa vocació que jo d'estudiar la història, doncs amb el Ramon tindran una bona base de dades per veure el que ha passat en aquesta ciutat en aquests darrers anys i també puguin tindre bon material per explicar-ho. Amb el motiu doncs, de l'acte d'avui és presentar aquest llibre que he escrit, és el cinquè que he escrit. Molts i moltes de vosaltres ja sabeu doncs, que en aquests darrers anys he anat escrivint cosetes. La majoria de coses que he escrit eren encàrrecs que em anaven arribant i sobre temes d'actualitat. Vaig escriure sobre la sanitat, sobre el CDR, ho sabeu totes. I aquest cop doncs, presento un llibre que em fa especial il·lusió perquè no és un llibre que parli d'actualitat, sinó que és un llibre que és fruit de molts i molts anys de lectures. Des de que tenia... L'altre dia vaig anar a la llibreria Gaudí a Reus, hi havia el llibre L'Aparador, i vaig estar rumiant. I quan tenia 11 anys vaig entrar per primer cop a la llibreria Gaudí a comprar un llibre, per tant fa 25 anys que llegeixo llibres d'història. I per tant, doncs, aquest llibre és fruit de totes aquestes lectures. No? A més, avui que molts que esteu aquí sou del CDR, doncs també em fa especial il·lusió presentar-lo, perquè si recordeu, quan anàvem a la presó, cada divendres es fotia un rotllet petitet, el d'avui que serà una mica més llarg, i aquells rotllets doncs, anaven una mica en la direcció del que al cap d'uns mesos, quan em vaig quedar a l'atur, vaig començar a escriure, que era això, no? Descriure una història que desmitifiqués molts dels dogmes que hi ha de la nostra història, alguns d'ells vaig explicar allà a la presó, i així doncs diguéssim que allò va ser una mica l'entrenament per veure si allò que tenia al cap doncs, tenia interès o no, i una mica doncs, aquelles petites píndoles que feia doncs, em van animar a escriure aquest llibre. Perquè com us deia, fa 2 anys me vaig quedar a l'atur. Ara al setembre començo a treballar de nou, després de fer unes oposicions, seré professor d'una escola d'adults, és una cosa que em motiva. I durant aquests 2 anys, doncs, tot i estar a l'atur, he treballat més hores que mai a la meva vida, perquè una de les coses que té els temps que vivim és que quan he estat a l'atur m'he pogut dedicar al que realment m'agrada. No? I és trist dir que no et pots dedicar professionalment al que realment t'agrada, que és llegir i escriure. I almenys doncs, he pogut viure aquests 2 darrers anys dedicant 14-16 hores al dia a poder fer això, a llegir, a llegir i a llegir, que és el que més m'agrada a la vida, i també a tant quan escriure, perquè si llegeixes només queda per tu i escriure el que serveix doncs, és per socialitzar tot això que individualment has anat agafant. No? Per tant, aquest és un dels primers llibres, a la tarda en sortiran 2 més, a l'hivern ja en sortirà un altre, o sigui, he estat 2 anys he escrit 7 llibres, alguns ja han sortit, alguns estan per sortir, així que em sap greu, però d'aquí uns mesos tornarem a enviar un WhatsApp dient-vos he fet un nou llibre, ara si voleu venir. Ara com que hauré de treballar i a més seré pare, doncs suposo que tindré menys hores per escriure, així que suposo que us donaré una mica de temps de marge, a veure si el xiquet ja creix i llavors me puc tornar a enganxar a l'escriptura. Exacte. Potser a les nits, com que no podré dormir, llavors puc aprofitar per escriure. Com us deia, aquest llibre és fruit de molts anys de lectura, però sobretot és molts anys de lectura del que se'n diu de llibre de vent, és a dir, de llibre de segona, de tercera o de quarta mà, perquè malauradament tots aquests llibres que posen en qüestió el relat dominant de la història del nostre país dels darrers 150 anys, doncs ja no es poden trobar a les biblioteques ni es poden trobar a les llibreries, sinó que les has d'anar a buscar en aquests tresors que es diuen llibreries de segona mà, que aquí a Tarragona n'hi ha unes quantes, i allà doncs, trobes llibres d'aquells pans de pols, molts cops malauradament són llibres de gent doncs, que ha mort i la seva llibreria ha anat a parar en aquests llocs, i allà trobes coses que es van escriure fa 40, fa 50 anys, però que quan les llegeixes veus que podrien estar signades el 2021. No?
perquè hi ha historiadors que diuen que la història és cíclica i es repeteix. Jo no estic d'acord amb això, sinó que crec que és més complex, però sí que crec que en el nostre cas, i el fet que aquest llibre és un exemple paradigmàtic d'això, doncs sí que la història que patim és cíclica, no? I això té un objectiu, una explicació amb clara, que és que si la nostra història ens repeteix constantment, i podem parlar del 2017, i podem parlar del 75, i podem parlar del 36, i podem parlar del 34, és perquè a dia d'avui, després de 150 anys, encara no hem resolt amb aquells problemes que té la nostra societat, no? I per tant, fins que no resolvem aquests problemes i ens en puguem plantejar de nous, doncs estem condemnats a anar repetint amb aquesta història, no? I aquesta és una de les primeres reflexions que porta aquest llibre i que volia compartir amb tots i totes vosaltres, perquè és amb això que us deia, no? Quan agafes textos escrits el 1910 o el 1934 o el 1940 i alguna cosa, si canviessis la data i fiquessis a dia d'avui, segurament si l'ensenessis amb algú no notaria la diferència, no? Sí que han canviat moltes coses, òbviament, i per sort, però les coses de fons doncs, continuen donant toms sobre el mateix i malauradament a dia d'avui doncs, encara no hem estat capaços i capaces entre totes de resoldre-ho. Per altra banda, l'altra constatació i el que m'impulsa a escriure aquest llibre és amb aquest contrast que us deia, no? Entre allò que veiem els capítols del Drac i TV3 o després ens explicaven a l'institut o a la universitat i allò que expliquen aquests altres llibres que em trobava a les llibreries de segona mà, no? I és en el que em centraré la xerrada d'avui, perquè òbviament és el gruix del llibre, però crec que és allò més polèmic i allò que pot generar una mica més de debat. I això és una mica així perquè aquesta història que ens han començat a explicar a partir dels 80, al cap i a la fi arribes a la conclusió que no és una història que et serveixi per entendre on hem arribat i on som, sinó que és una història que serveix per justificar l'oasi català que s'ha dit, no? O el règim autonòmic que a partir del 82 doncs, se recupera l'autonomia, es fa l'estatut, tal, ja ho coneixeu més que jo, i una mica el que et dones compte és que tota la història s'ha escrit des d'un punt de vista presentista, és a dir, no veient el que ha succeït, sinó amb on estem, anem a escriure una història que justifiqui que on estem ara és el final del camí, no? I malauradament el règim autonòmic no és el final del camí, sinó que és una etapa més i per això us deia que la història es va repetint i ara doncs, veiem clarament doncs, com aquest règim fa aigües, tot i que resisteix a caure, però sí que veiem molt més clarament que no pas als feliços 80 o als feliços 90 que allò que ens van dir als 70 que era la solució doncs no ho era pas, no? Sinó que era un obstacle més a superar. En el llibre també, si us fixeu la portada, hi ha tres dibuixets, perquè una de les coses que he fet, que la història s'hagi escrit per justificar el present, és que sota aquest títol de catalanisme se'ns ven que hi ha un únic discurs, no? Una única política. I això és res més de la realitat, és a dir, el catalanisme no és un projecte monolític, sinó que és un projecte molt ampli, perquè el catalanisme aspira a aconseguir la sobirania, a millorar l'autogovern, però això que estic plantejant es pot fer de moltes maneres, i aquestes maneres molts cops no sols són diferents, sinó que són contradictòries o antagòniques. No? I això ha fet, doncs, per exemple, que l'any 23 hi hagués una dictadura o que l'any 39 hi hagués una dictadura i que part del catalanisme donés suport a aquestes dues dictadures que després vam veure doncs, que anaven completament en contra d'aquestes aspiracions, no? Perquè ens van prohibir la llengua, ens van prohibir la nostra identitat i ens ho van prohibir tot. No? Però precisament si la història ha servit per justificar això, per aquest mateix motiu ha limitat el catalanisme a una sola doctrina perquè d'aquesta manera s'ha estalviat molts debats incòmodes que a dia d'avui doncs, tornen a aparèixer un altre cop a sobre de la taula. El llibre es divideix en dues parts, un primer que és una mica més avorrit, però l'he intentat escriure de la forma més digerible possible, que el que fa és fer el que es anomena sempre com un estat de la qüestió, és a dir, bueno, que s'ha escrit fins ara, no? I a partir d'aquí veig una cosa que és una mica estranya. Com sabeu, els que estudiem història o escrivim història, com que parlem d'anys, no? I hi ha un ordre cronològic, doncs sempre dividim aquesta línia cronològica en diferents períodes
per caracteritzar, no? Doncs la prehistòria, l'edat antiga, l'edat medieval, etc. Perquè cadascuna d'aquestes èpoques té unes característiques concretes i ens expliquen coses de cadascuna de les èpoques que s'han viscut, no? I en canvi la història del catalanisme mai li ha fet una cosa tan senzilla i tan primària com és una classificació cronològica. I aquesta és una de les primeres novetats que porto el llibre per tal doncs, de plantejar una proposta cronològica i de plantejar doncs, que del 1880 fins al 1909 el catalanisme es basa en anar a Madrid a participar a la política estatal per intentar aconseguir concessions a la política catalana. Veiem que aquesta estratègia no funciona i llavors comencem a crear partits polítics propis, no? La Lliga Regionalista, després Esquerra Republicana, etc. I llavors el que fem fins al present és des d'aquí pressionar a Madrid perquè ens facin concessions i veiem que això tampoc no ens ha servit de gaire cosa més. I per això hi ha un tercer capítol, no? Que arrenca del 2010, que el que plantejo és un interrogant, que és que si realment amb tot el que hem viscut aquests darrers anys hem engegat una tercera etapa en què ja hem vist que aquesta segona no serveix i per tant doncs, definitivament diem no hi ha res a fer, fem la nostra, o si per contra, i malauradament aquests darrers anys també hi ha bastants elements que ens ho porten a pensar, el que hem viscut no ha sigut més que un final de cicle d'aquesta segona etapa i per tant ara doncs, tornem a repetir un nou cicle i tornem a repetir un altre cop la història perquè d'aquí 15, 20, 30 anys o els que siguin doncs, tornem a arribar en un moment de revolta i llavors veurem si finalment fa una revolució o tornem a iniciar un nou cicle i tornem a repetir altre cop el mateix, no? Perquè quan llegim la història també ens adonem que els catalans i les catalanes som així. Som molt de fer revoltes, d'ocupar aeroports, d'ocupar carrers, de liar la grossa, però després aquestes revoltes no s'acaben mai traduint en una revolució, és a dir, en un canvi real d'estructures que permetin assegurar aquests objectius i començar a construir, no? I aquesta és una de les altres reflexions que hi ha al llibre i que també ens explica el perquè d'aquesta història cíclica que cada 30-40 anys anem repetint. A partir d'aquí entrem ja una mica en tema, no? I com us deia, em centro una mica amb la part polèmica, perquè és una mica la que també esganxo. Si us explico la part avorrida no us llegireu el llibre, en canvi si us explico aquesta potser tindré una mica més de sort. Llavors, el llibre arrenca ja del segle XV, els historiadors ho fem això d'anar molt enrere, però vull començar l'exposició centrant-me en el mite fundacional, no? I el mite fundacional no és d'altre que l'anomenada Renaixença. Ens han explicat a l'Institut, bueno, l'Institut dels que han anat a partir dels 80, els altres malauradament no us explicaven això, que al segle XIX hi ha 4 o 5 que s'il·luminen i comencen a escriure poemes en català, en aquell moment deien Llemosí, i a partir d'aquí es produeix una renaixença de la nació i a partir d'aquí es va recuperant el català. No? I ostres, aquest mite fundacional és completament mentida i fal·laç per dues raons molt senzilles que entendreu perfectament. La primera és que si hi havia gent que havia deixat el castellà per tornar a recuperar el català és perquè havien après castellà. Però clar, al segle XIX qui aprenia castellà? Els que anaven a l'escola. I a l'escola llavors no hi anava tothom. Hi anava un 5 o un 10% de la població, els que s'ho podien pagar, perquè el resto de la població treballava 14 o 16 hores al taller, a la fàbrica o al camp, per tant no tenia temps d'anar a escola. Llavors, com pot ser que s'hagués de recuperar el català si el català no calia recuperar-lo perquè no s'havia perdut? Perquè el 90% de la població a mitjans del segle XIX no entenia i no sabia parlar el castellà perquè no havia tingut el privilegi de poder anar a escola. No? Per tant, una qüestió tan senzilla, quan en situ ens expliquen que el segle XIX es recupera el català, ningú es planteja absolutament res quan tot això és fal·laç. Però és que a més ens expliquen els Jocs Florals, no? I els Jocs Florals què eren? Els Jocs Florals no eren més que el mes de maig cada any se replegaven a Barcelona un grup de senyors i llavors allí recitaven poemes que havien escrit, s'entregaven uns premis als que més havien agradat o als que no havien agradat però que havien entregat-los perquè eren amics de no sé qui, perquè això continua funcionant igual avui en dia també, i després se feia un sopar, un banquet allí, ja fins a altres hores de la matinada i cap a casa i fins l'any que ve. Però clar, és que mentre es feia això un cop l'any en un lloc tancat per quatre senyorets,
hi havia uns senyors, que algun potser el coneixereu, que es deien Renard, que es deien Robrenyo, que es deien Serafí Pitarra, que es deien Clavé, que cada setmana, els caps de setmana sobretot, omplien teatres i omplien jardins, i feien teatre i feien cant coral en català. Perquè, òbviament, com us he dit, ningú sabia castellà. No, i per tant, ens han venut com un grup de gent que reunia un cop l'any per escriure i llegir poemes, eren els que van recuperar la llengua, quan cada setmana hi havia centenars de persones que anaven amb obres de teatre i anaven a concerts en català. I per què anaven a concerts i obres de teatre? Perquè era l'única forma de transmissió cultural oral que hi havia. Perquè no sabien llegir castellà, però tampoc sabien llegir català. No? Per tant, ja no és fins a principis del segle XX que comença a arrencar la empresa editorial catalana, perquè fins llavors no hi havia públic que sapigués llegir en català. Per tant, aquest és un dels altres mites, i sobretot el que faig en el llibre no és criticar solament el que se'ns ha explicat, que també, sinó posar en valor el que no se'ns ha explicat. I per tant, quan parlo de la Renaixença i parlo dels Jocs Florals, no sols critico que això s'ha mitificat, sinó que explico doncs, precisament tots aquests autors, que alguns sí, com Clavé o com Pitarra, però la resta ningú ja els coneix. No? I en qualsevol poble de Catalunya hi ha una avinguda Cambó, una avinguda Prat de la Riba, una avinguda el que sigui, però en canvi tots aquests personatges tots han desaparegut de la nostra història. No? I si han desaparegut, com veurem després que es torna a repetir, doncs és perquè més enllà de que parlessin en català o no, allò que explicaven no interessava a les classes dominants. No? Què feien aquests amb Pitarres i companyies? Pues quan algun d'aquests jocs floralescos que feien poemes en català, però després entre ells parlaven en castellà, escrivia una obra fent una alabança de no sé què, ells l'agafaven i feien una paròdia i se n'enfotien d'això. No? I d'aquí, per exemple, La Campana de Gràcia, que després va ser un periòdic molt famós, doncs era una obra de teatre que se n'enfotia d'una obra de teatre d'aquests jocs floralescos. No? I hi havia aquest debat entre els jocs floralescos que parlaven el català més vell, no? Que era un català superrefinat, i els xerons, que eren aquests que feien teatre i cant, que eren els que parlaven el català, que ara es parla, que es deia, no? Que era el català del poble, que és el que entenia la gent del carrer. Si continuem en aquesta època, després ens apareix el Sexenni Democràtic i la Primera República, que la Segona República sí la coneixen molt, però si és segona és perquè va haver una primera, i aquesta no la coneixen tant. I en aquell moment apareix el que s'anomena el Moviment Republicà Federal. No? Coneixereu, suposo, Pi Margall, que ja a la dècada dels 50 escriu un llibre que es diu La reacció de la revolució, que ja parla del federalisme i del pacte entre territoris per construir un estat federal. I en aquest moment del sexenni democràtic comença doncs, a plantejar-se la qüestió de l'autogovern. No? I en el 73, quan la Primera República, es convoquen les Corts Constituents i es comença a redactar una Constitució Federal, que és l'única que ha existit fins al present, que articulava l'Estat espanyol com una federació d'estats lliures. Tot és més complex, però faig una síntesi, si no estaríem aquí moltes hores. Això tampoc no ho coneixem. Com us deia, coneixem Prat de la Riba, com a molt coneixerem el Mirall, però no coneixem molts dels noms, com els germans Feliu i Codina, com el mateix Clavé, que més enllà dels Corts va tindre un paper polític molt destacat, i molts, molts altres noms d'aquest republicanisme, com Abdó Terrades, com Narcís Monturiol. Narcís Monturiol és el que va inventar el submarí, potser per això us sona. Abdó Terrades va ser escollit fins a 3 cops alcalde de Figueres, però com que es va negar a prestar jurament a la reina Isabel II, no el van deixar ser alcalde i va morir desterrat a Andalusia perquè es va negar a prestar jurament a la reina Isabel II. Doncs tot això que he trobat en aquests llibres, Plans de Pols, en llibres de sobre mà, no s'explica als instituts, no s'explica a les escoles, perquè precisament això trenca amb el mite de que van ser els senyors de la indústria els que van crear el catalanisme a principis del segle XX, quan aquesta gent, 50 anys abans, ja estaven fent una proposta d'articulació de l'Estat espanyol com la República Federal, que aquests senyors de la Lliga i els anys 30 havien sigut capaços de superar. No? Per tant, és una dada molt important a tenir en compte. No? I això lliga també amb un altre gran mite, que és el de les bases de Manresa. No? El 1892 es fa la primera assemblea d'Unió Catalanista, un munt de senyors de tot Catalunya van a Manresa i crea un document, que és un projecte de Constitució, que no arriba ni a la Senada de la Sabata, d'aquest projecte de Constitució del Pacte de Tortosa del 1869 que havien fet els republicans federals. I en canvi, aquestes bases de Manresa s'agafen com el text fundacional del catalanisme. No perquè realment fossin
un document que plantegi res de nou, sinó perquè per primer cop eren els senyors de Copa, que tenim aquí, els que escrivien això i no eren els que treballaven de menestrals o a les fàbriques o als tallers o al camp. No? En aquesta època també hi ha una altra qüestió, que és el paper de Valentí Almirall. Valentí Almirall, que venia al republicanisme, adopta el catalanisme i proposa amb aquesta burgesia de fer per primer cop un moviment catalanista en el qual hi poguessin conviure tots aquests projectes polítics del catalanisme, des dels obrers fins als seus patrons. I és precisament la burgesia qui dinamita amb això i fa fracassar el projecte d'Almirall en el primer congrés catalanista del 1880, i al final tot això acaba en orris i no és fins després de la guerra de Cuba quan la burgesia diu definitivament a Madrid no ens fan cas. L'únic moment en el segle XIX en què hi ha polítics catalans importants és durant el sexenni democràtic i la Primera República, el senyor Prim del meu poble, però després sobretot Estanislau Figueres, que era d'aquí, que va ser president, Pim Margall, etc, etc. Però en tot el segle XIX potser arriben a 20 o a 30 els ministres o presidents catalans que hi va haver a l'estat espanyol, quan era la principal potència econòmica i demogràfica de l'estat. No? I no és fins llavors la guerra de Cuba, que es perden doncs, aquests territoris colonials, en què la Lliga diu, pues, bé, anem a fer, o la burgesia millor dit, diu, anem a fer un partit catalanista perquè no hi ha forma de resoldre això, llavors el que farem és, des de Catalunya, apretar a Madrid per aconseguir els nostres interessos. Els nostres interessos no eren l'autonomia, sinó els nostres interessos era que hi hagués els aranzels que els interessaven perquè no poguessin importar tèxtil de fora i que Espanya es convertís en el mercat dels productes tèxtils i industrials catalans, que era el projecte que al llarg del segle XIX havia perseguit la burgesia i que mai aconseguit. Per tant, en aquesta època també és quan Prat de la Riba recupera la Mancomunitat, i la Mancomunitat doncs, és un altre dels mites que ens han venut. No? Ens venen la Mancomunitat com si fos la recuperació de l'autogovern, i si és veritat. També és veritat que la Mancomunitat va fer coses molt importants, com per exemple que el telèfon arribés a tots els pobles de Catalunya, o que es fessin carreteres, és a dir, que es fes tot allò que l'Estat no havia fet en dècades anteriorment, però la Mancomunitat de Catalunya no deixava de ser, com diu el seu propi nom, una Mancomunitat de les quatre diputacions provincials que s'havien creat principis del segon terç del segle XIX. És a dir, la Mancomunitat tenia les mateixes competències que la Diputació de Múrcia, que la Diputació de Pontevedra o que la Diputació de Rioja, en tots els respectes per aquests territoris. No? Però no era res que no hi hagués enlloc més, simplement era ajuntar aquestes quatre diputacions per poder fer una acció que fins aquell moment el caciquisme, perquè el sufragi universal s'havia abolit i només hi havia sufragi censitari i les eleccions anaven apanyades, no? I votaven els morts i aquestes coses, que també feia Fraga fa poc a Galícia quan guanyava eleccions, doncs llavors aquest caciquisme feia que aquestes diputacions provincials, i tampoc no ens hem evolucionat gaire en el present, doncs fos un lloc on repartir diners, però que molts d'aquests no anaven a parar el que havien d'anar a parar, sinó anaven a parar les butxaques d'alguns. Per tant, aquesta Mancomunitat també ens expliquen la historiografia tradicional, no? Que amb la Mancomunitat doncs, se van fer grans biblioteques, la d'aquí mateix doncs, és d'aquella època, si us hi fixeu, o escoles, etc, etc, i tota la raó, però és que resulta que 50 anys abans de la Mancomunitat i 70 anys abans de la Comunitat, com que l'Estat no feia això, doncs la gent s'ha organitzat per fer-ho. I per això des de la dècada dels 50 hi havia ateneus, hi havia cooperatives, hi havia tot un seguit d'òrgans, d'estructures que havia creat la gent del poble perquè la gent pogués aprendre a llegir i escriure, perquè la gent pogués tenir atenció sanitària, perquè la gent, si tenia un accident laboral, pogués cobrar un subsidi, etc, etc, etc. Per tant, és curiós que ens venguin amb una cosa que passa a principis del segle XX com una gran innovació i com un gran avenç, que ho és i no s'ha de negar, però s'ha de posar en valor que 50 anys abans que passés això la gent es va començar a organitzar per poder tirar endavant tot això. No? I després arriba un altre capítol que també és força graciós, no? I que mostra una mica quin era el grau d'autonomisme i de nacionalisme d'aquesta alta burgesia, no? Perquè tenim el 17 l'Assemblea de Parlamentaris i el 19 el projecte d'Estatut d'Autonomia, que s'acaben resolent com? Doncs col·loquen dos ministres catalans al govern espanyol i llavors s'ha de parlar d'autonomia. Però és que llavors, com que la vida social era com era
i comencen els atemptats i comença el pistolarisme i la cosa es complica i a més el catalanisme es comença a radicalitzar. L'11 de setembre del 23 hi ha unes batusses de l'hòstia de l'estat a Casanovas i el dia 13, dos dies després, hi ha el cop d'estat de Primo de Rivera. Però resulta que un o dos dies abans d'aquest cop d'estat, amb el senyor Cambó i els senyors de la Lliga es van reunir amb el senyor Primo de Rivera per pactar com havia de ser el cop d'estat. No? I això és una altra cosa que la història tampoc ens explica que Cambó, que té una estàtua allà a Via Laietana, a l'alçada del Palau de la Música Catalana a Barcelona, doncs va ser un gran pou amb el catalanisme i Cambó doncs, va facilitar, i com dic Cambó té tota la lliga, que hi hagués una dictadura com la de Primo de Rivera i que l'any 36 hi hagués un altre cop d'estat amb el seu suport i el senyor Cambó se n'anés a França a passar informes a l'exèrcit franquista de a què havien d'anar a buscar per acabar la guerra el més aviat millor i poder recuperar ells les fàbriques que s'havien col·lectivitzat. No? Però aquesta mitificació no és només per part de la dreta, també una mitificació per part de l'esquerra. No? I amb això arribem a la Segona República, una Segona República que s'ha mitificat molt, no? I si s'ha mitificat és perquè malauradament 70 anys després o 80 anys després, ja prou el compte, encara no hem arribat amb moltes coses al mateix nivell que estàvem llavors. No? Per tant, doncs és normal que molta gent agafi encara la Segona República com un mirall del que hauríem de construir en l'actualitat. No? I per tant l'esquerra també doncs, ha fet aquestes mitificacions de la Segona República, de la Guerra Civil, de l'octubre del 34, etcètera, etcètera. I en el llibre doncs, també plantejo o intento ficar al seu lloc l'aportació de cadascun d'aquests sectors durant la República. No? I el que sí que és cert és que, per exemple, la Lliga, l'any 33, quan es comença a discutir la llei de contractes i conreus, que és la que acabarà fent que el 6 d'octubre es proclami l'estat català dins de la República Federal Espanyola, doncs la Lliga abandona el Parlament i des de llavors i fins al 39 es dedica a sabotejar constantment tota política republicana amb l'objectiu de que torni el monarca espanyol i es recuperi doncs, la tranquil·litat que ells tenien i que a partir del 36 sobretot doncs, s'acaba. Però sobretot també fico sobre el paper que l'any 36, ara justament la setmana passada no, es complia l'aniversari, des del 19 de juliol del 36 fins al maig del 37, és el període, l'únic període de fet dels últims 150 anys en què Catalunya ha estat un estat independent. I això és molt fàcil d'explicar perquè un estat es caracteritza per tindre una moneda pròpia, per tindre unes fronteres pròpies i per tindre un exèrcit propi. I a l'any 36 hi havia una moneda pròpia, o que no era una moneda de tot Catalunya, sinó que cada municipi tenia una moneda, hi havia un exèrcit propi, que no depenia de Madrid, sinó que estava organitzat des de Barcelona, i hi havia unes fronteres controlades per aquest exèrcit. Per tant, del 36 al 37, Catalunya va ser de facto un estat independent. El que succeeix és que quan nosaltres pensem en un estat independent, pensem en una institució d'estat. I del 36 al 37 el poder no tenia aquesta institució, sinó que el poder estava repartit entre la Generalitat i els sindicats i els partits que van fer front al cop d'estat franquista, o feixista, millor dit, perquè el franquisme ve posteriori. I per tant, doncs, la historiografia no té en compte tot això i en canvi ens explica el que ja sabem, no? Les lleis que es van cremar, les indústries que es van robar als industrials, etcètera, etcètera, etcètera. El que no ens explica, per exemple, és que quan els industrials, un cop guanyat Franco, van tornar i van recuperar les seves indústries, molts d'ells se van trobar que hi havia les instal·lacions millor, hi havia unes existències millor que no pas quan les havien abandonat, no? Que demostra que a vegades les coses funcionen millor si les gestionen els treballadors que no pas si les gestiona amb un empresari. Però en tot cas són petits exemples de com ens expliquen la història i com cal atacar aquests dogmes o aquests mites i cal doncs, posar en valor el que no ens expliquen per poder tindre una visió més global de tot el que ha succeït. No? Amb tot el que us he explicat, no dir que tot sigui blanc i sigui negre, tot és gris sempre, però sí que no és normal que els llibres d'història només ens expliquin una part d'aquesta història i ens excloguin l'altra, perquè d'aquesta manera hi ha moltes coses que no s'entenen. No? Com per exemple tampoc s'entén que s'acabés la guerra i al cap d'uns anys, com si fos per art de màgia, doncs es recuperés tot el moviment contra el franquisme. No? I les dècades dels 40 i dels 50, que són segurament les dècades més dures del segle XX, hi va haver un munt de gent que va estar jugant-se la vida per fer
ara sí que hi hagués una renaixença en aquest país i, a més, per primer cop aquesta renaixença no es limitava a les quatre províncies de Catalunya, sinó que aquesta renaixença es feia contemplant la nació completa, que són els Països Catalans. No? I en aquest sentit, doncs, sobretot a partir dels 60, reapareix una literatura, reapareix amb un pensament, reapareix amb la nova cançó, apareix amb un nou teatre, apareix tot un seguit de qüestions, de corrents populars que no estaven dirigides per ningú, perquè precisament tot era clandestí, no? I es feia d'amagat, i tot això també s'ha de posar en valor, no? Perquè si no, a vegades, com t'ho expliquen, quan arribes a la gran transició democràtica exemplar d'aquest país, és com si aquesta transició s'hagués pogut fer perquè sí, no? I no es posa en valor, doncs, els centenars i centenars de persones, doncs, que es van jugar la pell, molts d'ells van morir, i tota aquella gent, doncs, que va estar a la presó, o que no va estar a la presó, però es va jugar la seva vida per fer, doncs, que es pogués produir aquesta renaixença i que, tot i tenir un territori ocupat per un exèrcit i una dictadura, doncs, que quan el senyor dictador estava a punt de morir encara executava presos polítics, doncs, tota aquesta gent va fer possible que, que es pogués recuperar la nostra literatura, que es pogués recuperar la nostra cultura, que es pogués recuperar sobretot la nostra consciència de país. No? I amb això arribem a la segona restauració borbònica. No? Si he dit que no hi ha segona república sense primera, doncs després de la primera república va venir la restauració borbònica i després del franquisme va venir un altre cop la restauració borbònica. No? L'únic que ens van dir que era una transició democràtica, però clar, una transició democràtica que les primeres eleccions la majoria de partits no es poden presentar perquè estan il·legalitzats, unes eleccions en les quals molta gent no pot votar perquè encara està a l'exili i no pot tornar o encara està empresonada, i una transició en què es redacta un text en què són quatre que reuneixen en un despatx i tot ara dirigit pels mateixos que estaven dominant el règim, doncs deixa bastant a desitjar el que s'anomenaria una transició democràtica, que és el que hi ha hagut als països en què la Segona Guerra Mundial va vèncer, o millor dit, va ser derrotat el feixisme, no? Cosa que aquí, doncs, com que el dictador va morir al llit, doncs encara amb els seus sequassos continuen estant, doncs, en comissaries, en jutjats, etcètera, no? I el període de transició, anomenada transició de restauració borbònica, doncs també crec que és un període que aquest sí, i darrerament per fortuna en tot el procés, no? Pues s'ha començat a qüestionar, però que fa 15 anys enrere qui deia això que estic dient jo era acusat de ser un sonat marciano, no? Perquè tot era considerat que allò que havia passat als anys 70 és el que ens havia permès que estiguéssim en un oasi i poguéssim viure millor que mai. No? Ara estem veient ja les generacions noves de que ja no podran viure al mateix nivell que hem viscut els nostres pares, i per tant tot això, tant a nivell nacional com a nivell econòmic i social, doncs comença a desmuntar-se una mica, i veiem coses com que cada dia fan gent fora de casa seva que no s'havia vist en moltes, moltes dècades, no? O veiem oes de gent per davant. I llavors és quan arriba aquest període gloriós dels anys 80 i 90, en què representa que, com va dir el Pujol en aquella època, la història ja estava feta, no? Ja havíem arribat al final del camí, ja havíem recuperat l'autogovern, ja podíem parlar català pel carrer sense que ens detinguessin, i per tant ja havíem acomplert el nostre somni, no? Però per sort i desgràcia, doncs, com us deia abans, la història, com que no resol els problemes, es repeteix. I si us parlava de la dècada dels 40 i dels 50 com una època molt dura, també he volgut posar en valor en aquest llibre aquella gent que després de la transició, doncs, no va abandonar els projectes polítics pels quals havia lluitat, o aquelles generacions noves que van aparèixer als 80 i als 90 i que anaven a manifestacions per la independència o pels drets socials, i no eren milers de persones com ara, sinó que eren 50 o eren 100. O com aquelles persones que als anys 92 van ser detingudes i torturades durant dies, que aquí a Tarragona, doncs, tenim una persona que us ho pot explicar molt bé, tota aquesta gent, doncs, que ha permès que l'independentisme no desaparegués i que ha permès que després de l'enèsim fracàs de l'articulació de l'Estat, o millor dit, de l'encaix de Catalunya amb l'Estat espanyol, doncs, per primer cop a la història, i aquí acabo el llibre, es produeixin uns fenòmens que fins ara no s'havien produït mai. No? I és el que em porta a pensar que és probable que estiguem davant de l'inici d'una nova etapa, d'una tercera etapa. I és que per primer cop amb les institucions autonòmiques catalanes hi ha representació d'aquests tres catalanismes,
i per primer cop aquests tres catalanismes els declaren obertament independentistes, i això no havia succeït. Perdoneu. Ni als anys 30, ni als anys 70, ni fins fa 4 dies. No? Per tant, ens trobem uns elements objectius que ens fan pensar de que alguna cosa sembla que ha canviat i que és possible iniciar una nova etapa, però ho deixo interrogant, perquè això ja no forma part de la història, sinó que forma part del present. Tot i que aquí ull, faig parèntesi, diuen que la història és l'història, és l'estudi del passat, jo crec que no, que la història és l'estudi del futur, perquè si volem construir un futur hem de saber el que ha passat, no? I per tant el focus que ens interessa, com que el passat no es pot canviar, el que podem canviar és el present i el futur, doncs aquí és on hem de ficar el focus. No? I precisament per això el capítol acaba amb aquest interrogant de si precisament estem davant d'una nova etapa o estem davant l'enèsim canvi de cicle en què l'altre cop haurem de tornar a començar. Esperem que si passa això, doncs els que tornem a començar siguem més que no pas els que érem 20 anys enrere i puguem tornar a plantejar un nou embat, no? Com es diu ara, amb l'Estat, que ens permeti resoldre d'una vegada per totes aquesta qüestió i a partir d'aquí poder-nos plantejar els problemes que segur que en tindrem, i molts. I fins aquí el rotllo. Simplement l'objectiu era polemitzar una mica, perquè l'objectiu d'aquest llibre és recuperar aquesta història enterrada de pols a les llibreries de segona mà. I també és l'altre objectiu, que aquella gent que per sort, que jo no tinc, que es poden dedicar a l'estudi de la història, doncs a banda de publicar tots aquells articles a les revistes acadèmiques que els obliguen a fer, doncs també puguin dedicar part a investigar, doncs, de tots aquests esdeveniments que apunto en aquest llibre, aprofundir en aquests temes i recuperar sobretot, doncs, a tota aquella gent que en el seu moment s'hi van jugar molt i que alguns per interès propi i particular, doncs als anys 80 i 90 van decidir que això havia de passar al calaix de l'oblit, perquè només havia de quedar un sol fil de la història per justificar el que llavors teníem. No? Per tant, ara que estem amb aquests nous cicles de canviar moltes coses, doncs he cregut que era oportú, jo que com que no em dedico i no cobro d'això, no em digues res, jo puc dir sense que ningú em censuri, doncs també començar a canviar l'estudi de la història i començar a plantejar nous enfocs que ens permetin realment tindre un somni que avui volem anar, en lloc de limitar-se a justificar el que hem tingut fins ara. I a partir d'aquí, no cal que ho feu tots alhora, però si voleu fer alguna pregunta, algun comentari, alguna crítica, com que estem en família, doncs endavant. Micro inalàmbric no tenim, però si parleu una mica fort crec que se sentirà. No cal tots alhora, ja ho he dit. S'has deixat poca vegada, si ja no tenim res que dir. Però de totes maneres la sensació és que tornarem a tornar a començar. Vull dir, vivim amb un engany, s'ha demostrat clarament des de l'1 d'octubre del 17, i aquest engany el poble d'alguna manera la va sentir. I veient el que està passant en aquest moment, jo crec que no té solució. No té solució a pròpies generacions. I com aquestes generacions cada vegada estan més contaminades, difícilment podrem tindre la sort alguna vegada perquè algú pugui pensar que Catalunya pot ser independent. Sí, jo crec que hi ha dues qüestions. I parlant de mitificacions, no? També el que hem viscut els darrers anys també ho hem mitificat els dos mateixos per interès clar, no? Que era intentar arribar a més gent, intentar donar-nos més empenta en els dos mateixos, però crec que també hem de fer una anàlisi seriós, l'únic que segurament encara és aviat, de com ha anat tot, no? I jo crec que aquest llibre no fa això ni ho pretén, però sí que presentant o focalitzant la història des d'uns paràmetres diferents donen instruments per poder analitzar d'aquí un temps el que ha succeït i poder treure algunes conclusions que a dia d'avui potser encara no s'han tret. Però després hi ha una altra cosa que crec que és interessant, no? Perquè veient o llegint sobre les diferents èpoques històriques, veus que quan hi ha aquest canvi de cicle, és com que s'esborra tot el que ha succeït en els anys anteriors, no? Fins i tot, no cal anar tan lluny, quan s'imposa l'autonomisme i tot això,
s'esborra de les nostres generacions les lluites dels nostres pares i dels nostres avis, no? Perquè com que ja no interessa, ja tenim una nova etapa, doncs oblidem això, no? I una mica aquest llibre també pretén això, no? Que quan el llegeixis vegis que fa 150 anys, fa 130 anys, fa 100 anys, fa 80 anys es deien coses que després s'han repetit. I és com un toc d'atenció de dir, ostres, fixem-nos en el que ha passat ara, perquè d'aquí 5-10 anys, si realment succeeix el que tu comentes, no perdem aquesta memòria, no? Perquè l'història ens ha de servir per aprendre lliçons, i alguns diuen per no tornar a repetir, jo dic per poder fer-ho bé, no? El que volem no és evitar errors, el que volem és fer-ho bé. I per tant, aprendre dels errors o obtenir lliçons d'allò que s'ha fet bé ens ha de servir perquè el proper cop que ens plantegem de fer-ho bé, i no dic que sigui un proper, pot ser ara, les coses canvien, hem de tindre-les en compte, perquè si no veus com cada 30 anys es repeteix el mateix, no? Per exemple, amb el famós tema de la unitat, no? Pues als anys 70 és interessant veure què ha passat l'Assemblea de Catalunya, perquè també explica moltes coses del que ha passat en els darrers anys, no? Per tant, com que la història és tossuda i l'estem repetint constantment, hi ha coses que ens poden servir, que han passat, ja dic, fa molts anys, però ens poden servir per entendre millor el present o el que ha passat recent. Sí, és precisament Roger Virgili, el resum d'aquest catalanisme, que fa la primera crítica de dir es parla molt de Prat de la Riba, i va ser el Mirall precisament qui va impulsar tot això, perquè a més el Mirall no sols va impulsar el Congrés Catalanista, sinó que va impulsar la primera associació excursionista a Catalunya, va impulsar el primer diari escrit en català i va impulsar un munt de coses que s'han esborrat de la memòria i que són fonamentals per entendre la història, no? I el tema de Roger Virgili que comentes, clar, Roger Virgili té dues facetes, no? Té la faceta de periodista i d'historiador, o bueno, millor dit, té la faceta d'historiador i després té la faceta de periodista i d'home polític, d'Esquerra Republicana en concret, no? I clar, s'ha de tractar per separat una cosa i l'altra. Oriol Junqueras també és historiador polític i es pot fer un judici separat d'una faceta seva i l'altra faceta. I Roger Virgili com a historiador fa una contribució a la seva època molt important, i fins i tot com a periodista considerant la Primera Guerra Mundial també, i això s'ha de destacar. I després com a polític doncs també té un paper completament diferent i en funció de l'època i de l'etapa, no? No és el mateix el Rubén Virgili que intenta impulsar un republicanisme en un moment en què tot és hegemònic sota la Lliga a principis de la segona dècada del segle XX, quan el republicanisme està dividit, i això ja genera uns debats polèmics amb l'Airet i companyia, perquè justament en aquell moment és quan es comença a separar l'obrerisme del republicanisme. Aquesta és una de les altres coses que ens han inculcat, no? I amb el mite de la Segona República, com que el republicanisme és un moviment
d'Esquerra Revolucionària. El republicanisme no és un moviment revolucionari. El republicanisme és un moviment liberal, democràtic. No? O sigui, l'objectiu del republicanisme no és canviar les estructures de la societat. L'objectiu del republicanisme és fer-les més amables. No? D'aquí la frase mítica del Macià de que cada català tindrà la casa i l'hortet. No? El Macià no està dient que s'ha de socialitzar la riquesa, sinó que dir que el que diu és que s'ha de garantir que tothom tingui uns mínims. No? Per tant, aquí hi ha una separació que justament Rovira i Virgili és un dels protagonistes del sector conservador en el moment en què el republicanisme es divideix entre republicans i hi ha Gabriel Alarumà el 1910 i després l'Airet i molts més comencen ja a desenvolupar aquest tercer catalanisme, que és un catalanisme socialista que diu si volem resoldre la qüestió nacional també hem de resoldre la qüestió social, perquè són dues coses que són indissociables, no? I per tant no serveix allò, que també és un debat actual, de fer amb la independència, després ja ho veurem, sinó que potser els que diuen primer fer la independència i després ja ho veurem és que no, potser no tenen molt d'interès en fer la independència, o potser tenen interès en que la independència no serveixi perquè la seva política neutra sigui la que continuï. No? Per tant, aquí hi ha uns debats molt importants en què Rovira i Virgili és protagonista i que arrenquen a partir del 12, 14, 15, sobretot no? Arran de la Primera Guerra Mundial, i acaben amb la Segona República, quan Rovira i Virgili doncs, acaba sent un dels intel·lectuals de capçalera d'Esquerra Republicana, que és el partit que llavors té l'hegemonia. I després, òbviament, l'última etapa de Rovira i Virgili, quan està a l'exili. No? I dic una cosa sempre a Rovira i Virgili, que és que, tot i que Rovira i Virgili fou important, i per tant té carrers i té una universitat, m'agradaria un dia ficar-me a la porta de la universitat, i si em puc ho faré, i a preguntar als estudiants que entren si em poden explicar quina és Rovira i Virgili. Un davant de sempre del Barça. No, perquè aquestes coses són les que m'han motivat precisament a escriure el llibre. No? Que fins i tot els que han aconseguit tenir carrers i tenir monuments i tenir universitats al seu nom, la gent d'avui no sap qui són. No? I Rovira i Virgili és molt interessant, per exemple, en un llibre que té, que analitza tots els moviments nacionalistes que hi ha a tota Europa. I aquest llibre és espectacular, és un totxo així, que t'explica. Allí vam sentir per primer cop allò que després sabreu que és el de Schleswig-Holstein, allà van detenir el Puigdemont. Però Rovira i Virgili ja parla de principis de segle, que és una regió que vol la independència, i situa el conflicte català en el conflicte europeu, que també és una qüestió important i que a dia d'avui es torna a posar a la taula, no? Això de la internacionalització del conflicte. No? Per tant, veieu, amb 100 anys de diferència, com hi ha debats que són. En primer lloc, que sapigueu que Montserrat faci totes les preguntes no estigui preparat, Jo pregunto ara si no puc parlar. Però socorre. Clar, avui, per exemple, hi havia en aquesta hora, hi havia l'acte d'Òmnium també, però hi havia un altre acte a la Casa Canals, que hi parlava el senyor alcalde i el senyor arquebisbe. Clar, el senyor alcalde, el senyor arquebisbe, bueno, el arquebisbe no cal, però el senyor alcalde no és avui aquí. I és obvi doncs, que aquests llibres no tindran el recorregut que pugui tindre l'última novel·la de la Pilar Rahola o l'últim llibre del Salamartín, no? I per tant, doncs, els altaveus que tenim són els de sempre, no?
I si hi ha una cosa que m'agrada descriure, si recordeu, abans us deia que llegir és una cosa que faig jo sol o fa cadascú pel seu compte, però escriure et serveix per socialitzar-ho, no? Però no n'hi ha prou en escriure el llibre que estigui a la biblioteca o estigui a les llibreries, sinó que fent xerrades com la d'avui doncs és una forma de poder compartir amb tot això. No? I el que m'agrada més de quan escric llibres de poder fer xerrades perquè recorres el país, coneixes gent, però sobretot perquè pots explicar amb més detall en tot el que escrius. I llavors com ho podem fer? Pues com intentem fer sempre tot, que és buscant els canals que som capaços de construir-nos. No? I torno a la reflexió històrica. Abans us deia que hi havia una comunitat, però 50 anys abans hi havia ateneus, hi havia cooperatives, i tot això s'ho feia la gent. Pues també crec que aquesta és una lliçó que hauríem d'haver après, que potser en el moment actual en què estem, si haguéssim dedicat esforços no sols a la mobilització, sinó a la construcció d'estructures pròpies, potser no tindríem més força perquè les coses anessin cap a una direcció i no cap a una altra. No? Perquè la mobilització està molt bé per fer les revoltes, però per fer la revolució no tenim prou amb la mobilització, sinó que estem anar creant amb estructures que permetin anar construint aquesta nova hegemonia. No? I per tant, si aquest llibre es ven i arriba a les biblioteques i puc fer xerrades i arriba força gent, doncs estaré molt content. I sobretot, com deia abans, hi ha historiadors que s'hi dediquen i que d'aquest llibre volen fer polèmica o volen agafar temes que tracto i els volen desenvolupar, doncs encara estarem més content. No? Vull dir, no tenim d'altre que amb els recursos que té cadascú i que puguem tindre entre tots i totes, doncs puguem anar escardant el mur aquest del pensament únic i del pensament dominant, i aquesta és la forma que tinc, i tinc aquesta forma, igual com sabeu tinc altres formes com participar en assemblees o fer altre tipus d'activitats. No? Per mi és igual d'important això, com és igual d'important en el casal escombrar perquè estigui ben net, o organitzar una barra, o organitzar una xerrada d'un altre que vingui a fotre el rotllo i que no sigui jo que el foti sempre. No? Per tant, doncs és això, és anar creant espais i anar creant canals perquè la cosa vagi circulant, i en aquest sentit pues, cal la col·laboració de tothom. No? Si veniu vosaltres avui aquí, escolteu el meu rotllo i ja està, i com vols llegir el llibre, pues, bueno, ja podré arribar a uns quants més. Si de vosaltres ho comenteu uns quants més, que he vingut un paio i us he explicat això i l'empesqueu, pues, ja haurem arribat a uns quants més. No? I al final no ens queda més que el focus guerrilla aquest, no? De començar uns quants i anar expandint amb el boca orella a tothom a qui pugui arribar. No? I el fet de que sigui un llibre doncs, permet que aquest boca orella es pugui anar a estendre més pel territori i pugui arribar a més gent. Així que doneu un cop de mà. Ara ja no s'ho creiem. Doncs és això, és que la gent socialitzi els llibres, no? Perquè si no els llibres se queden en una estanteria d'una llibreria o a l'estanteria de la llibreria a casa teva i allà s'ha acabat. No? Ara sí que els llibres corrin i sobretot que les biblioteques també hi siguin. Però de moment encara no hi és a cap biblioteca, esperem a veure si les editorials això s'activen, i quan s'arriba a les biblioteques, que també és un camp de batalla important. I no res, si sembla bé ho deixem aquí, doncs que el José torni a fer una altra pregunta. moltíssimes gràcies per haver vingut. M'ho hem fet aquí a l'aire lliure perquè estiguéssim una mica més frescos, fa calor, però bueno. Si voleu el llibre, el tinc aquí, val 18 euros, també us el puc emportar una mica si voleu, i si ho preferiu, doncs aneu a la biblioteca i demaneu que l'agafin, perquè encara no hi ha arribat. Si algú el demana, jo no ho puc fer perquè queda molt lleig. Aneu allà i dieu, llibre del Jaime Milian, i a veure si també arriba a la biblioteca i si em pot córrer més gent. Moltíssimes gràcies i que vagi bé l'estiu i aquestes coses. Thank you.